Hip-hop, música, grafitis han estat els protagonistes de la trobada cultural urbana que s'ha fet aquest cap de setmana a Torredembarra i que té com a principal objectiu visibilitzar el talent de molts joves del nostre territori en aquestes vessants més de l'urban style. I nosaltres ho dèiem, Laia Díaz, avui ens has portat una taula molt ben parada, ho dèiem, no sé si aquesta Setmana Santa algú ha de marxar de viatge. Preparem maleta. Però s'ha de preparar maleta i sembla feina fàcil, però a vegades encabir-hi totes les coses costa i important no deixar-se res. I més que encabir les coses, no encabir-hi coses que no ens faran falta. Jo crec que el primer pas per preparar la maleta és fer-se una llista. És a dir, perquè si no comencem a posar coses que no sabem si les farem anar, coses que... És a dir, tu recomanes que els per si de cas... Ni un. És a dir, ni un. Tot allò que agafem, ai, això no sé si ho faré servir, però bueno, ho poso igualment. No, res, és a dir, a casa. Perquè al final als viatges sempre acabes comprant coses i no t'hi acaben cabent. I el problema és, si la maleta marxa buida de casa, és a dir, marxa mig buida de casa, molt millor que no que ja vagi a tope. Costa, però això que dius tu... Sí, però a més és això, les companyies low cost, que són moltes de les que et deixen volar amb equipatge de mà sense pagar, tenen unes mides. Les maletes no poden fer més de 55 per 40 per 20 de fondo. Per 20 de fons, fins i tot fons. Exacte, i no poden pesar més de 10 quilos. Algunes et deixen fins a 12 o 13 quilos, però això cada companyia té la seva normativa i és bo mirar abans de marxar la normativa. Que no hi hagi sorpreses i que s'hagin de quedar peces de roba per allà a l'aeroport. I l'altra cosa molt important són els potets de menys de 100 mil·lilitres, perquè no es pot pujar dalt d'un avió res que sigui més gran de 100 mil·lilitres. Llavors, en el cas que tinguis això, normalment, jo, per exemple, unes cosetes així ho faig servir per posar-hi gel, cremes, coses així que van bé per... Són petits, es poden netejar, no gastes plàstic, cosa que també està bé. Són sostenibles. Exacte. En el cas de la nena, per exemple, mostres, o sigui, en el cas de viatjar, nosaltres viatgem amb una nena, això són mostres de gel, de xampú, que també van bé, exacte, i són de la mida que poden anar a dalt de l'avió, i el que no podem posar, com és, per exemple, el desodorant o una crema de mans, no ho podem posar en aquests potets, això ha d'anar amb aquestes bossetes així petites i els controls de seguretat s'ha de treure. Sempre transparents, no? Exacte. Per això també aquestes bossetes també va bé que siguin transparents, perquè així es veuen quan passes el control de seguretat. I això dins de la bossa i en un lloc de la maleta que sigui fàcil de treure, perquè s'haurà de treure... Exacte, abans de pujar a l'avió. Aquest és consell important, perquè més d'algú agafa el pot de colònia que diu... I el posa al fons de tot, entre la roba, perquè no es trenqui... Llavors has d'anar començant allà i torna a fer després, allà al mig del control, la maleta. Exacte, i el pot de colònia normalment fa més de 100 mil·lilitres, amb la qual cosa acabarà a la brossa de l'aeroport. O sigui que més val no portar-lo. I sobretot tampoc carregar a l'avió, en el cas que facturem, no es poden facturar mai bateries. És una cosa que sembla... És a dir, sempre han d'anar dalt de l'avió. Dalt de l'avió. O sigui, les bateries, si porteu una càmera de fotos i porteu bateries de recanvi, en el meu cas, per exemple, sempre viatjo amb 4 o 5 bateries de recanvi, sempre amb nosaltres. No poden anar mai a la maleta que es factura. Llavors, un espai de la maleta o del bolso que porteu a sobre per les bateries de les càmeres o de tots els dispositius electrònics que facin falta. Et sembla si comencem a fer una mica la maleta? Pleguem? Sí, pleguem. Pleguem, sí. Abans de fer la maleta... No està plegat, ja? No, no està prou plegat. Abans de fer la maleta, jo sóc molt fan del sistema Marie Kondo, de la japonesa, que ho plega tot superpetit. Llavors, per exemple, les samarretes, això està plegat. Però encara en podríem fer 3 plecs més. Que això ajuda potser a reduir espai. Ajuda a reduir espai i a organitzar la maleta de tal manera... N'agafo, una, vaig fent. A organitzar la maleta de tal manera que tu puguis treure coses sense haver de desmuntar-la tota i que vegis el que portes. Perquè és superimportant jo vaig posar uns pantalons, però on estan aquells pantalons? Clar, que a vegades anem fent per pisos. Exacte. La gràcia és que tot estigui plegadet així petit per anar-ho col·locant, que tot es vegi. I pantalons també que els has portat ben plegadets. Exacte. És a dir, això són uns texans normals i corrents, pleguem per la meitat i quan els tenim per la meitat fem entre 3 i 4 plecs perquè ens quedi com un xurro. És a dir, al final això són uns texans. Podríem, si tots els pantalons els pleguem així, n'hi caben un munt. No? Allò que sempre, els texans ocupen massa. Mitjons també plegadets petitets, la roba tovallola... interior també en aquest cas la plegaríem tot petit. Exacte, tot molt petitet, igual que les samarretes. En aquest cas aquestes samarretes són petites, però com més petits podem fer els plecs, millor. Doncs Laia, nosaltres anem plegant, fem una petita pausa i quan tornem, el més difícil, posar-ho tot i encabir-ho aquí a la maleta. Anem plegant la roba. Nosaltres ens hi tornem a posar, ja hem plegat aquesta roba i Laia. Ho hem de posar a la maleta. Tot cap dins de la maleta. El primer, sempre, sabates o el que pesi més o el que sigui més gran. De què ens serveixen les sabates, també?
podem amagar mitjons. Hòstia, aquesta m'ha agradat, M'ho ha explicat Aquí la dins. Laia i jo això mai ho havia fet. I agafes, els mitjons també poden servir Els per acabem posar... de- Sí, sí, tant. El poden servir per posar en foradets, però els mitjons o la roba interior poden servir per... cap a dins. i estalvies espai. Llavors, bambes o si són sabates toves, així, les posem d'aquesta manera així, que així s'apreten, a dins d'una bossa, Per no embrutar després la roba, Exacte. no? Les soles. i Per tant, sabates el primer. a sota de tot. A baix de A baix de tot. És a dir, on hi hagi les rodes de la Val. maleta, sempre això. Després, les jaquetes o els jerseis que siguin més voluminosos, és el primer que hem de col·locar perquè al final és el que ocupa més espai. I el que dèiem abans, col·locar la roba d'aquesta manera ens permet que veiem el que estem Tenir posant, tot perquè el si que- ara ho poséssim per avall i ho poséssim tot així, Clar, si ho necessitem, anem tapant. segurament hauríem de treure tota la maleta i seria Exacte. més complicat. anem tapant. Posem així i aquí podem anar posant, en aquest cas tenim samarretes d'home, samarretes de dona, podem anar posant, o si fem només una maleta per nosaltres, organitzar, també podem organitzar per roba que portem, doncs aquell dia vull portar tal roba o tal pantaló, tal samarreta. Per anar ja fent una mica els outfits que ens anirem posant cada dia. D'aquesta manera veiem tota la roba que hi ha. No se'ns tapa res, posem els pantalons, anem omplint forats. Clar, aquí encara queda moltíssim espai. Sí, encara et queda... Samarretes més petitones, ens poden servir això. Aquí D'anar queda un omplint foradet. espais, En aquest Exacte. cas també utilitzaríem potser els mitjons o els calçotets que no haguem pogut Exacte, cabre roba per allà. interior o coses petites. Això és el que dèiem abans, això ha de sortir de la maleta. Per tant, Així a dalt de que tot. l'últim. I important, veig que, clar, vosaltres viatgeu amb nena. Els Exacte. joguets també que no hi faltin. Si poden ser joguets tubets, Millor, perquè així A la nostra els casa tenim una fan de la Mini i a casa sempre va amb una Mini que fa 3 vegades aquesta. Llavors tenim la versió de viatge perquè és... Exacte, i si és tubeta millor, però en alguns casos... La negrita també del seguici. La negrita no és tova, no es pot xafar, però bueno, és allò de, en alguns raconets, D'anar-ho fent cabre tot. exacte, ho vas encabint, Llavors veig que queden... coses més petites, cinturons, joies, tot el que sigui, i aquestes coses així, per exemple, més delicades, jo sóc molt partidària de posar-les aquí. A Perquè en l'altra aquesta bossa. part, és a dir, normalment totes les maletes porten una part Sí. aquí amb cremallera, aquesta part com que queda a dalt, normalment rep menys cops o té menys probabilitats de patir danys. Llavors, tot el que són carregadors, cables o així, normalment els col·loquem aquí. Dins d'aquesta bossa. Exacte, El els paraigües posem- també el posaríem aquí? No, el paraigües No? aquí. Perquè més a vegades en alguns aeroports els fan treure. O sigui que el paraigües també a mà és important posar-lo en algun lloc a mà. Posem els sobrets, les bossetes a de tot. Ens hem deixat la tovallola. La tovallola, Però bueno. bé. Sempre és allò Aquí. que passa, ai, hem Exacte, deixat alguna allò. cosa. Però per això va bé fer la llista. Quan ho tens tot, Així. i sobretot després de fer la llista, fer l'exposició com hem fet nosaltres. I anar passant una altra per vegada saber, llista, no? Bueno, i perquè segurament alguna cosa potser acaba una altra vegada a l'armari, i no cal. Genial. I per últim, doncs, Tanquem la maleta. tancaríem la maleta I ens anem de viatge. i a punt per marxar de viatge. Exacte. Laia, per cert, felicitats, perquè des de Ruta en Família heu fet 5 anys ja. 5 anys. 5 Oita. anys que vam començar a escriure articles de viatge i per molts anys que puguem seguir escrivint de viatges. Important, aniversari especial, que si teniu ganes de descobrir el blog, hi ha alguns sortejos, no? Sí, a més hi ha un sorteig molt Per tant, xulo d'un cap de setmana fins i tot fora. O sigui que si voleu Convidar viatjar, ja a ho entrar-hi sabeu. i a fer una mica el xafarder. Exacte. Laia, moltes gràcies. Ens retrobem a la pròxima destinació. No sé on anirem, a veure què Bones portem. vacances a tothom qui se'n pugui anar per Això, Setmana a Santa. veure qui tingui aquesta sort. Moltes Exacte, gràcies. a vosaltres.